Aquelles castelleres, els xiquets de Reus i la jove Tarragona a la diada de Festa Major del Cuber. Agrair a tota la gent del poble que ha vingut per disfrutar d'aquesta diada. I agrair també en especial a la colla de jove xiquets de Tarragona per la gran diada que va fer l'any passat fent castells de nou i fent plaça de nou per primera vegada al Cuber, on ara descobrirem la placa commemorativa en record aquella diada. Agrair també als xiquets de Reus tots els anys que han vingut i han fet aquests grans castells aquí any rere any, i esperem que disfruteu d'aquesta gran diada que avui s'espera. Gràcies. Bé, bon dia i molt benvinguts les tres colles castelleres, la del Cuber, els xiquets del Cuber, la colla de Reus i la colla jove de Tarragona. Com deia el Martí, el nostre president de la colla, el Cuberenca, som aquí perquè l'any passat en aquesta plaça es va estrenar amb castells de nou. Ja feia molts anys que hi anàvem al darrere i no hi havia... Bueno, les dates diríem que obstaculitzaven una mica això. Finalment vam ser castells de nou amb una gran diada de la jove, evidentment, amb el 3, el 4 de 9, el 5 de 8 i el Pilar de 6. També la colla de Reus va fer una gran diada aquell dia, i els xiquets de la vila del Cuber també van estar allí, doncs, amb el seu paper de colla local. Res, que ja era hora que aquesta plaça i aquest poble mereixia ser de nou com és ara. Moltes gràcies i un agraïment infinit a la colla jove de Tarragona. Esperem que avui també viure una gran diada i amb molt de goig descobrirem aquesta placa que ens certifica com a castell de nou. I deixeu-me dir també dues coses. Ens agrada que hagi estat la jove de Tarragona, que ha estat una colla que en aquesta plaça sempre ha donat tot el que podia donar. Ens agrada que hagi estat la jove de Tarragona. I que la descoberta d'aquesta placa, i ho dic de veritat, que la descoberta d'aquesta placa sigui la millor premonició per a llarga vida pels castellers del Cuber. Gràcies i bona festa major.